veure aquí què passava, un moment, que ho barregem. Quina ve ara? Ah, bé, què ens falta? Amb lletra lligada? Sí? Hi ha alguna lletra del teu nom? Així. Molt bé. Molt bé. Quin color vols, Susana? El vermell. I arriba, assenyala el vermell. Fantàstic. Molt bé. Ja, això. Tornem-hi. Tornem a fer, eh? Agrupament. Desagrupa. Aquest. I aquest és agrupament, agrupa. No. I tenim la L. Una ballarica.
presentació, un PowerPoint, en el qual anirem veient una sèrie de diapositives que il·lustren aquest moviment tan important arreu de Catalunya. Bé, fixeu-vos en aquesta diapositiva, tenim el Passeig de Gràcia. El Passeig de Gràcia és un, a veure, és un carrer, un passeig de Barcelona que tots coneixem. Fixeu-vos aquest gran senyor, aquest gran burgès, a més, caminant amb aquest bastó. Què més podem dir? Una, i a més també mireu la línia corba aplicada a aquestes incrustacions en la fusta. També fixeu-vos les parets, les formes aquestes corbes de la paret. Fixeu-vos quines línies més sinuoses. Recordeu que Gaudí era un gran arquitecte. Per tant, el que dèiem, l'obra d'art total, és a dir, aplicar a l'arquitectura totes les arts. Hem trobat un bloc a internet d'en